ara sortirà per acceptar a la gent que estigueu des de casa. Doncs bé, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a aquesta primera formació que tenim els següents 3 dies, especialitzada per agències de viatges. Aquesta actuació forma part d'un programa organitzat per l'Ajuntament de Girona i està 100% subvencionat per els fons Next Generation de la Unió Europea. I avui la formació que ara us presentaré a la Lola, que potser alguns ja la coneixeu. De fet, em sembla que tenim per aquí la Roser, que sí que ja ens hem vist les cares. Llavors, aquesta primera sessió serà un kit per agències de viatges, per ser visibles a les xarxes socials. I aquí tenim a la ponent, a la Lola, que us la presento en un minut. Llavors, demà el que tindrem és una altra sessió, també de 2 a 4, utilitzant el mateix enllaç per connectar-nos, i serà sobre SEO local, és a dir, com posicionar-nos i ampliar la nostra presència en línia. En aquest cas seré la formadora jo i veurem com fer per atraure més clients a través d'internet, a través d'aquesta eina que tenim disponible, que és el posicionament. I finalment, el dimecres de 2 a 4 tindrem ciberseguretat per agències de viatges, que tindrem en Pedro Ródenas, que és expert en ciberseguretat, i que veurem totes aquestes pràctiques i protocols que s'han de tenir per tenir una agència de viatges segura, una agència de viatges que amb aquesta gestió de dades més sensibles teniu protocols de ciberseguretat establerts. La segona cosa que us volia dir és que per participar en aquestes formacions de l'Ajuntament de Girona teniu disponible un servei d'assessorament personalitzat a la vostra empresa, que consisteix en una sessió individual en la qual, en funció de les vostres necessitats, us assigna un mentor o mentora amb el que podeu implementar un tema concret. Llavors, aquestes sessions també són gratuïtes i formen part d'aquest programa d'acompanyament en la transformació digital, i van molt bé perquè a vegades en les formacions veiem informació, encara que en aquest cas són formacions molt específiques per al vostre subsector del turisme. En aquest cas, les sessions individuals t'ajuden a baixar les idees que hem anat veient al terra i poder executar-les en la vostra empresa. I per últim, també dir-vos que s'enviaran la gravació a les persones que hagueu participat a la formació, s'enviarà la gravació i també tindreu les presentacions. I juntament amb aquest enviament de les presentacions i dels enregistraments, el dia 14 de novembre, el dia 14 de novembre, tenim una sessió de networking que serà presencial, en la que participaran empreses de cada un dels subsectors, des de restauració, allotjaments, guies turístics, agències de viatges. Llavors, alguns de vosaltres ja esteu inscrits, serà únicament en presencial, és a dir que en aquest cas, al ser una sessió d'establir connexions, sí que és bo que pugueu venir presencial i així també tenir aquests llaços. Ja hi ha persones inscrites i la manera d'inscriure's és molt senzilla. Us enviarem l'enllaç directe i de fet també us el deixaré ara mateix en el xat perquè us pugueu ja inscriure i ens veiem també el dia 14. I ara sí, tenim a la Lola Digital per aquí, que a la Lola l'he presentat aquest matí, que avui és la segona formació que fem, i ella és experta en xarxes socials. De fet, té
si sumem tots els seus perfils de xarxes socials, superen les 90.000 persones, que aviat és dit, però com deia aquest matí, són números molt grans, que hi ha molta feina darrere i que cada vegada que la presento doncs va creixent i és més gran. Així que moltes gràcies, Lola, a tots els que esteu també avui aquí en aquesta formació. I tot teu, Lola, quan vulguis. Molt bé, perfecte. Com te dius tu? Úrsula. Vale, tenim a la Úrsula també, Júlia, per si vols anotar-la, vale? Perfecte, molt bé. Bon dia. Bona tarda ja, sí. Bona tarda, ja sí. Vale, perfecte. Doncs comencem amb aquesta formació per aconseguir la visibilitat que tots volem a les nostres xarxes socials. I parlarem molt d'aquesta part de la visibilitat perquè sí que és veritat que moltes vegades pensem en vendre a través de les xarxes socials, no? I pensem en la part final del que podem aconseguir amb xarxes socials, però sí que és veritat que hauríem de començar una mica per la part de dalt de tot, que seria la part de visibilitat per aconseguir dintre de les nostres xarxes socials. Per què? Perquè ja anireu veient, a mesura que estiguem aquestes 2 horetes, la importància que té la visibilitat, ho veurem amb números, ho veurem de forma real i veurem la importància que té, perquè després sí que és veritat que es pot arribar a crear un embut final de venda, però sense començar una miqueta, el que es diu una miqueta la casa pel teulat, no? Que seria pensar només en ventes o pensar només en el resultat final. Així que el que farem serà veure la importància d'aquesta visibilitat, on encaixa dintre de les xarxes socials, on encaixa dintre una estratègia i la importància que té, el pes que té aquesta part de visibilitat, i llavors doncs, veure també com crear millor visibilitat, com optimitzar els nostres perfils socials i com crear al final una estratègia final. Qualsevol dubte, qualsevol cosa, els que esteu aquí doncs em pregunteu, perquè per això estem aquí, per resoldre-ho tot. I també els que esteu des de casa, doncs el mateix, podeu parlar sense problema, m'escriviu pel xat que també ho tindré per aquí pendent i que així doncs també puguem anar-ho solucionant tot, que per això estem aquí, fem aquesta formació sobretot tan específica perquè així us pugui ajudar moltíssim. Vale. Estarà disponible? Júlia, estarà disponible la presentació també? La gravació? Sí, enviarem tant l'enregistrament com la presentació, les dues coses. Sí, les 2 coses. Vale, perfecte. Doncs llavors, per què hem de tenir visibilitat a xarxes socials? Aquí al final el tema de l'embut aquest famós de ventes és el més important o la part més visual per poder entendre el per què és important tenir visibilitat a xarxes socials, perquè al final, quanta més visibilitat aconseguim, més persones ens descobreixen i més persones doncs, llavors poden entrar dintre d'aquest petit embut que ja sigui després el poder-nos seguir a xarxes socials o poder fer un like o poder enviar un missatge privat o poder anar a la nostra pàgina web. Llavors, al final, a quanta més gent ens descobreixi i quanta més gent ens pugui arribar a trobar i a descobrir-nos, llavors tindrem més percentatge que aquesta possible persona entri dintre del nostre embut. I al final és un embut per això mateix, perquè es va fent petitet. És a dir, no perquè, per exemple, aconseguim un reel amb 1.000 visites vol dir que aconseguirem 1.000 seguidors, perquè no funcionen així les xarxes socials. Però sí que és veritat que potser de 1.000 visites podem aconseguir, m'ho invento, 10 seguidors. I llavors això forma part d'aquest petit embut i de que si no haguéssim aconseguit 1.000 i haguéssim aconseguit 100 visites, doncs potser no haguéssim aconseguit cap seguidor. I és aquí on entra aquest embut de visibilitat. Per això és molt important treballar molt amb aquesta part de visibilitat, perquè quanta més visibilitat tinguem, doncs més possibilitats que hi hagi persones que entrin dintre del que seria aquest embut, d'acord? Així que per això ens potenciarem molt en aquesta part de visibilitat i que la realitat és que les xarxes socials ens ajuden molt a poder tenir aquest gruix de visites dintre dels nostres negocis, no? Perquè al final no és el mateix
estar a internet que estar visibles a internet. Perquè podríem tenir una pàgina web i no rebre visites, o podem tenir un perfil de TikTok i no rebre visites. Llavors, no és el mateix estar i tenir presència a internet que estar visibles. Per exemple, dintre de tenir una pàgina web, doncs potser també podríem treballar amb el que seria la part del SEO, la part de com aconseguir més visites o de pagar publicitat, el que sigui, i llavors estaríem parlant de ser visibles dintre d'internet més enllà de tenir una web, perquè tots podem tenir una web i que llavors no hi hagi cap visita i no ens serveix de res, entre cometes, no? O sigui que per això és important la part de visibilitat dintre de la nostra estratègia de màrqueting digital. Aquesta seria una miqueta la diferència. Llavors, anem a veure una miqueta dintre de les xarxes socials que tenim disponibles, les mirarem quasi bé totes, el com podem potenciar la visibilitat només optimitzant el perfil de cada xarxa social. Sí que ens centrarem a Instagram perquè m'imagino que és una xarxa social que potser us interessa potenciar, però igual també mirarem altres xarxes socials perquè encara que entrarem també en el tipus de contingut que puguem fer i amb l'estratègia i de més, sí que és veritat que també tenim diferents aspectes que només optimitzant els nostres perfils fan que tinguem molta més visibilitat. Llavors, entrant dintre del que seria el perfil d'Instagram, el que ens trobem seria que podem optimitzar les paraules claus del nostre perfil. És a dir, moltes vegades em trobo que el nom de compte, que seria aquest d'aquí, i el nom del perfil, que seria aquest d'aquí sota, que seria aquest que és com més negre, aquí no es veu gaire bé, però potser que sí que ho veureu millor aquí. Llavors, em trobo moltes vegades que té el mateix nom. El nom d'empresa en el nom d'Instagram i el nom d'empresa en el nom del perfil. Llavors, què passa? Que la gent, normalment, quan busca en el cercador d'Instagram, busca paraules clau, no busca pel nom d'empresa. Llavors, el que jo us recomano és que en el nom del nostre perfil sí que tinguem el nostre nom d'empresa i, de fet, que sigui el més maco possible, que no hi hagi números, que intenti que hi hagi els menús barres baixes possibles i que sigui el més net possible. I en aquesta part de sota no cal que repetim el mateix nom. En aquesta part d'aquí sota, que seria aquesta d'aquí, el que hem de fer és posar les nostres paraules claus. I llavors, des d'aquí, podrem ser més visibles perquè si algú ens busca en el cercador pot arribar al nostre perfil i pot ser visible al nostre perfil. Ja només per això aconseguirem més visites en el nostre perfil i al final també més visibilitat. Llavors, a veure un momentet, això, que m'ho poso també aquí des del mòbil. Perfecte. Llavors, què hem de mirar també dintre del nostre perfil d'Instagram? Òbviament, mirar les nostres estadístiques. Quan mirem les insights que ens surten tant al nostre perfil general com... de guais. Estúpids. Espera, que te silencio, Agnès. Perdó. No passa res. Que no m'he donat... Llavors, dintre de les estadístiques del nostre perfil o de les nostres publicacions, una de les coses que hem de veure és l'alcance. L'alcance vol dir la gent que li ha arribat al nostre perfil o al nostre contingut. Clar, en aquest cas, de 20.000 persones, per exemple, en aquesta captura d'una publicació. Què passa amb això? Que vol dir que li hem arribat a 20.000 persones, que algú ha vist el nostre contingut fins a un total de 20.000 persones. I és aquí on també entra no només optimitzar. Mira, quan tu entres, per exemple, en aquest post, aquí ja pots veure l'estadística només d'aquest post. Si fas un clic, mira, en aquest post a 78 persones. Sí, també ho pots fer de forma global en tot el perfil. Que això te dic on estàs, perquè és superimportant.
dintre de... Mira, aquí, el panel per a professionals. I llavors, des d'aquí, totes les insights. Que aquí tindria... Bueno, aquí el que arribes és el total de seguidors, el total de gent que li ha fet clic, que se l'ha guardat més, i aquí el total de l'alcance. Que en aquest cas ho tens negatiu versus el mes anterior. Vale? Per això que surt... Sí, vale. Llavors aquí ho pots veure. I això ho pots aplicar amb diferents dades. Vale? Això és superimportant veure-ho. Sí. No. Ja pots preguntar tot el que vulguis i que et serveix. I que et serveixi. No, ja pots preguntar que per això estàs aquí avui. Sí, cap problema. Clar, llavors, amb aquesta part de l'optimització del perfil i de revisar les estadístiques, serà quan podrem anar revisant la nostra estratègia de visibilitat i com podem potenciar-la. Una altra forma, doncs també per suposat, mirar el que seria a veure un moment, aquest. Mirar el que seria el contingut, com hem mirat aquí un per un. Per què? Perquè ara, a la gran majoria de comptes d'Instagram, el que més visibilitat dona són els Reels, que serien aquests vídeos verticals que tenim dintre d'Instagram. Però sí que és veritat que hi ha alguns perfils que els carrusels funcionen bé a les publicacions com a tal. Llavors, l'ideal és entrar individualment a cada publicació, li donem a Ver Insights i veure quanta gent li està arribant una publicació de Reel o una publicació de post normal o de carrusel. Llavors, aquí és on hem de revisar si ens val la pena fer més Reels o ens val la pena fer més carrusels. Ja us dic que de forma general, ara mateix el que més visibilitat dona Instagram és fer Reels, fer aquests vídeos ràpids, d'acord? I com que estem intentant arribar-li a la màxima gent possible, doncs seria l'estratègia adequada, fer aquest tipus de continguts. D'acord? Sí que és veritat que també podem potenciar la visibilitat fent els anuncis. O sigui que al final també val la pena comentar que les xarxes socials viuen dels anuncis i que si volem tenir un pico gran de visibilitat, doncs podem pagar per fer anuncis dintre de les xarxes socials i aconseguir arribar-li a més gent. Per suposat, això també es pot fer. De fet, una de les coses que jo moltes vegades faig és una combinació de les dues coses. Agafo i faig anuncis i també faig contingut orgànic. I si el tinc alineat tots dos cap a la mateixa banda, es potencia tot moltíssim més i fa que al final anem més ràpids, d'acord? I que al final també ens puguin ajudar els anuncis i tampoc cal tenir una gran inversió dintre dels anuncis. Ja us comentaré també algunes de les tàctiques que jo he fet per mi o per la meva agència per altres clients que també us pugui ajudar. O sigui que ja només per això ja podem millorar el que seria la visibilitat. Parlarem també dels continguts, aquests famosos continguts que podem fer a Instagram per poder-ho anar potenciant tot això. Però ara entrarem en alguna altra xarxa social. Entrem a la que seria TikTok. No sé si teniu perfil de TikTok, si teniu pensat obrir perfil de TikTok. Vale? Encara que sí que és veritat que ja us comento que si teniu pensat potenciar la vostra visibilitat en xarxes socials i si teniu pensat a treballar una estratègia forta en xarxes socials, perquè sí que és veritat que ja us dic, és que funcionen molt bé les xarxes socials, però sí que és veritat que hi hem d'invertir temps, ja ho veureu, o sigui que ara anirem veient diferents aspectes i potser digueu, ostres, Déu-n'hi-do, tot el que s'ha de fer, i hem de tenir aquesta part de paciència perquè és lent, les xarxes socials són lentes, no? I d'aquesta part de perseverança, perquè si no tothom tindria moltíssims seguidors, a tothom ens aniria molt bé i no és el cas, no? Serà per alguna cosa. Llavors també tenim que tenir aquesta part de perseverança i sobretot aquesta part d'invertir el temps que cada xarxa social necessita. Llavors, sí que és veritat que parlarem de TikTok, parlarem de Facebook, parlarem de LinkedIn, inclús parlarem de YouTube avui, però la meva recomanació és que potencieu una. O sigui, que decidiu quina és la que voleu potenciar perquè estigui el vostre públic objectiu, perquè sigui més fàcil, pel motiu que sigui, sobretot públic objectiu,
i anar molt amb aquella xarxa social i generar-li molt contingut, de tenir aquesta part que anirem veient avui i potenciar-ho. Perquè sí que és veritat que una xarxa social 1, 2, 3 hores al dia pot requerir. I si això ho multipliquem per 4 xarxes socials, vol dir que només ens dediquem a xarxes socials i el nostre negoci no són només xarxes socials, no? Llavors, jo us parlaré una mica de totes, ho podem anar plantejant, aviam quina és la que us interessa més, però no cal que estigueu a totes, perquè si no, o contracteu una agència o alguna cosa, o poca cosa es pot fer, perquè és molt de temps, val? Però, bueno, no obstant, TikTok, a nivell de visibilitat, sol ser més alt que Instagram, però sí que és veritat que el públic que hi ha sol ser més jove també i no té tanta intenció de compra com a Instagram. Llavors, és un altre tipus d'estratègia totalment diferent. De fet, a TikTok, si treballeu una marca personal, sol funcionar molt bé. Però si sou una empresa i us costa també entrar dintre de les tendències i tal, és més complicadilla en aquest sector, però la part positiva que podeu fer un TikTok i que tingui de cop 100.000 visites i és molt viable que passi això. O sigui que és una estratègia una miqueta diferent, seria una mica més de reputació de marca que no tal com a conversió de ventes. Però, no obstant, si teniu obert perfil de LinkedIn, també hi ha una opció de poder optimitzar el perfil de TikTok igual que a Instagram. O sigui, tenim el nom de la compta i les paraules clau que també hauríeu de posar en el nom del perfil. O sigui que també haurà d'estar diferent el nom de la compta de TikTok, que seria la que hi ha a l'arroba, amb el nom del perfil, que aquí hauríeu de posar les vostres paraules clau, que no sé si les teniu, si les heu investigat, però al final seria això, no? O sigui, o agència de viatge, o posar la ciutat, o posar la zona, posar-ho en anglès, depenent del públic objectiu. I llavors és molt interessant que tingueu això ben optimitzat. I per suposat també veure les visites dels TikToks, que a més surten força ràpid aquí a la pantalla d'inici, per veure què ha funcionat i què podem repetir perquè ha pogut funcionar molt. Llavors, el tema de TikTok, el bo que té és que no cal que tingueu molts de seguidors perquè li arribi a la gent, perquè tothom està en el per a ti de TikTok i el per a ti vol dir que veuen tot encara que no et segueixin, cosa que a Instagram no. O sigui, això també canvia una miqueta. En aquest cas, aquest TikTok ha tingut com 6.000 visites i és un perfil, per això us he posat aquesta captura, que té 20 seguidors i ha arribat a 6.000 persones. O sigui, la diferència és brutal. Això no sol passar tant a Instagram. O sigui que tots són avantatges i inconveniències, valorar què és el que us interessa més. Anem a Facebook. A Facebook probablement tingueu un perfil de pàgina d'empresa a Facebook, com quasi tothom, sobretot si teniu empreses de fa més temps, o perquè Instagram ens obliga a obrir perfils a Facebook. Però sí que és veritat que la visibilitat que aconseguim en Facebook és molt, molt petita. Facebook sí que s'ha convertit en una màquina de fer diners i realment perquè li arribem a gent nova s'ha d'invertir publicitat sí o sí amb anuncis, no? Però, sí que és veritat que podem arribar a crear contingut que sigui molt compartible i aquí també parlarem molt de no crear contingut a tipus de promocions i tipus amb els nostres serveis i amb les nostres ofertes, que es pot fer també, però jo no faria tot això, perquè llavors la gent no us segueix amb tanta facilitat, que si doneu consells, doneu tips i coses que a la gent li pugui interessar, no? Però dintre de a Facebook, aquí parlem més de crear contingut que sigui molt compartible. Penseu en la típica publicació que potser les vostres tietes, els vostres familiars, mares, etc., comparteixen per Facebook perquè li fa molta gràcia, no? O perquè és un meme, o perquè es senten identificats. Doncs aquest tipus de contingut, si el podeu traslladar a un perfil d'empresa de Facebook, tindrà moltes més possibilitats que es comparteixi i aquí sí que podríem arribar a tenir més visibilitat, d'acord? Però si no, amb anuncis. Digue'm. Perdona, molta gent el que fem, bàsicament, publiquem el mateix d'Instagram. Sí, és veritat. Gran error. Sí, no serveix de res, pràcticament. Si després mires les estadístiques de Facebook,
veuràs que inclús encara que tinguis 1.000 seguidors a la pàgina de Facebook, és que potser li ha arribat a 10 persones. És molt ridícul el contingut de Facebook orgànic. A no ser que sigui algo molt compartible, algo que la gent sí que vulgui compartir perquè li ha fet gràcia o perquè se sent identificat. Llavors aquí sí que s'omple més gent. O alguna vegada algun vídeo. És a dir, imagina't que és un reel que tu has fet per Instagram i que el vulguis passar a Facebook. Si és interessant, Facebook sí que el pot promocionar sense pagar. Si no, han descuidat d'aconseguir visibilitat perquè no servirà de No duplicar contingut, fer el de l'Instagram, salvo de que si hi ha algun reel que no Sí. sí que posar-lo a Facebook, Sí. però l'altre, doncs, crear contingut independent aquí. Més que independent, si tu vols aprofitar el mateix contingut, com a mínim adaptar-lo. Perquè tu a Instagram li poses uns hashtags, m'imagino. A Facebook no serveixen. O a Facebook li pots posar un enllaç clicable, cosa que a Instagram no serveix. Llavors jo l'adaptaria, intentaria adaptar-lo. L'estratègia que tindràs a Facebook, si és un contingut que no pot ser compartible, que no és un vídeo, que no és un tal, serà que si algú arriba tindràs una imatge maca. No esperis res més a Facebook. Ja està. És millor despotenciar potser Instagram en aquest cas. De res. No obstant, a Facebook també tenim l'opció de veure les estadístiques i veure també quin ha sigut l'alcance de publicacions, que en aquest cas seria aquesta dada d'aquí, o també el poder veure els clics a los enlaces. Això també veurem que forma part d'aquest embut de visibilitat. Això també es pot veure dintre de l'estadística. I jo, personalment, dintre del meu perfil d'empresa de l'Ola Digital, del meu projecte, el que em funciona és algo que realment la gent vulgui compartir perquè és superinteressant i perquè és algo gratuït, que don o el que sigui, o un vídeo. Un vídeo amb un petit tutorial, amb algo que és interessant. Llavors aquí sí que se m'ha disparat una miqueta la visibilitat, però poco més. Però sí que és veritat que si en algun moment jo faig anuncis, a Facebook em funcionen molt bé. O sigui que si teniu plantejat fer anuncis, no ho dediqueu tot a Instagram, plantegeu-vos tema de Facebook. I aquí el que m'arriba més són peticions escrites. Per exemple, un missatge privat, si m'escriuen per Facebook. Vale, sí, pel Messenger de Facebook, no? Sí. Sí. M'imagino que el teu públic objectiu deu tenir més de 35-40? Sí. Aquí està el tema. També. Si el vostre públic objectiu, que m'imagino que són persones de més mitjana o... És que tots estan a Facebook encara. O sigui, jo penso en la meva mare. Veu Facebook molt. Jo crec que pel sector, Exacte. normalment, per poder adquisitiu també, pels tipus de viatges, són més grans. Sí. Aquí us podeu plantejar realment de dir, ostres, puc veure si poso alguna cosa de publicitat pagada. I sí que és veritat que podeu posar €1 al dia, vull dir que no cal fer una gran inversió. I sí que és veritat que dintre del Business Manager de Facebook, dintre de Facebook Ads, la publicitat de Facebook, podríeu arribar a fer estratègies molt interessants, perquè, per exemple, teniu molts de seguidors a la pàgina de Facebook? No? Uns 1.800. Perquè una... Faig anuncis de vegades, no sé si poso clar poquet, que ser 3 dies, 4 dies, que sempre diuen mínim 100 dies. Sí. Què opines? Sí, normalment Facebook tarda 7 dies la seva intel·ligència artificial en optimitzar-te aquell anunci. Per això et recomana 7 dies. I però ens val la pena fer 100 dies? Depèn. Jo el que sí que et podria recomanar en el teu cas, que tens 1.800 seguidors, hi ha una opció de que pots fer-li anuncis a tota la gent que et segueix la pàgina de Facebook. Només per seguidors. Jo normalment selecciono públic objectiu, però clar, no seguidors, sinó el públic que jo vull arribar. Ho dic perquè si hi ha gent que et segueix, doncs és gent que probablement ja coneix la teva empresa i potser tens més possibilitats que li pugui interessar. Clar, per una altra part, aquí el que podríeu arribar a fer és intentar portar la gent de Facebook a un altre canal. Jo, per exemple, el que he arribat a fer és obrir-me un canal de Telegram. No sé si en el vostre públic objectiu, potser un grup de WhatsApp. La gent gran el WhatsApp el té força habituat. El WhatsApp sí. El públic és de fora d'Espanya, fan servir WhatsApp, però
Podeu arribar a És un obrir... WhatsApp capat, Sí. és informatiu. Sí, es pot arribar a fer. I si us afegeixen a l'agenda, els stories de WhatsApp funcionen superbé. O sigui que una cosa que podríeu arribar a fer, perquè bàsicament, si feu anuncis a Facebook i la gent se'n va a Facebook, després fareu publicacions i no servirà, perquè encara que li hagin donat a me gusta, no veuran les publicacions, perquè és així de guai Facebook. Però si intenteu traslladar-los a un altre lloc i que l'anunci se'n vagi a WhatsApp, per exemple, i aquí fer un canal, hauria d'investigar, no sé exactament com funciona. Llavors aquella gent sí que després rebria tota la informació que li podríeu donar. Seria com un newsletter a WhatsApp, Sí. per entendre. Sí, Que es donin d'alta i Sí, llavors es exacte. van rebent. exacte. Això sí que es pot fer. Amb un canal de difusió es podria fer. Podria ser una estratègia interessant. Però la gent, clar, això de donar els números de telèfon, si són Jo clients, sí. però si és potencial... Bueno, si dones alguna que sigui interessant, el tema està que no sigui tot ofertes, perquè jo tampoc m'agafaria si fos tot ofertes. Sí, sí. Llavors, jo en el meu cas, que el meu públic objectiu és més jove, els envio a Telegram. Seria semblant. I clar, jo a Telegram tinc un canal amb 10.000 persones, però perquè no estic tot el dia venent, sinó que estic donant informació de valor també a aquesta gent. És a dir, potser els interessa que expliqueu llocs interessants per visitar un matí a Girona. No sé, m'ho acabo d'inventar. O les 3 millors coses per tal. És a dir, que crec que també el que us pot fer diferenciar és que penseu què necessita aquesta persona saber per generar aquesta part de confiança, aquesta part de contingut de valor i de dir, ostres, m'està dient coses que m'interessen, m'està dient coses que són interessants per mi, aquesta persona sap moltíssim, em dona confiança i quan necessiti alguna cosa el contracto. Aquí està el canvi de paradigma que hem de fer amb els continguts. M'explico? Jo crec que aquí està la diferència. Passem a LinkedIn. No crec que sigui una xarxa social molt interessant, a no ser que treballeu en B2B, amb empreses, etc. Però no obstant, també us comentaré que podem potenciar la visibilitat de LinkedIn també posant les paraules clau dintre el nostre perfil d'empresa just a sota, que seria aquí, en aquesta part d'aquí, i posar també les paraules clau, perquè així com a Facebook, el cercador no serveix de res i la gent no sol buscar en el cercador de Facebook, en el cercador de LinkedIn, cercador de TikTok i cercador d'Instagram, sí que la gent busca empreses. O sigui que és interessant que poseu aquestes paraules clau, ja sigui agència de viatge, Girona, Empordà o el que sigui, i que tingueu clar aquestes paraules clau que, de fet, si no les teniu, intenteu fer recerques a Google. No sé si heu tingut compte de Google Ads i allà teniu un cercador de paraules clau i que també sapigueu com us busca la gent. De fet, una altra cosa, si teniu pàgina web que us pot servir, és l'eina de Google Search Console, que aquesta eina és gratuïta, la podeu instal·lar a la web i podreu veure quines paraules posa la gent abans que vagin a la vostra pàgina web i com us busquen. Per Google Search Console es diu. Google Search Console. Sí, és gratuït, és una eina gratuïta de Google que llavors, quan la instal·les, et dona la informació de què busca la gent abans d'entrar a la teva web. Perquè tu potser et penses que et busquen com a agència de viatge i resulta que et busquen com, jo què sé, no ho sé, i llavors tu tens aquella paraula clau que dius, m'estan buscant així, doncs ho poso així a Instagram, a Facebook i a la meva web. I poso també a la meva web perquè el cercador de Google em posiciona amb aquella paraula clau i potser no la sabeu. I el mateix, dintre de LinkedIn, també tenim l'estadística per poder veure quanta gent li estan arribant les teves publicacions o també quanta gent li ha aparegut al teu perfil si algú busca per les seves paraules clau, que en aquest cas ens surten 72.
Doncs això també és un indicatiu per veure si m'estan trobant a LinkedIn i quanta gent m'està trobant. I això a mi no em busquen com Lola Digital. Hi ha algú que sí, perquè tinc la reputació una mica treballada, però la gran majoria de persones se'm busquen com Canva, en el meu cas. Llavors, des d'aquí després m'arriben aquestes recerques i amb això també estaríem parlant del contingut de valor que estem començant a comentar, que seria crear contingut que la gent vulgui donar like, que la gent vulgui comentar, que la gent vulgui compartir, que la gent vulgui guardar, etc. LinkedIn el planteges com client final, no? O sigui, És B2B, sí, exacte. O sigui, si heu de fer contactes entre altres empreses, exacte, perfecte, ho podeu fer així. Hauríeu de canviar l'estratègia completament. I només seria si, per exemple, vosaltres treballeu amb clients finals però que siguin empreses, per exemple, que contractin paquets, el que sigui del vostre sector. I si no és el vostre cas, per B2B totalment. Clar, aquí el tema està que hauríeu de crear dos continguts diferents. Per això he comentat que LinkedIn, no sé si en el vostre cas, us pot interessar gaire. Jo crec que no, així a priori. Poder sí. Sí. Però és això, o sigui, si li has de dedicar tantes hores a cada xarxa social, et val la pena? Aquí està el tema. Jo veig més a nivell personal, però en el meu cas tenim el de l'agència, jo tinc el meu, Sí. de vegades gent que coneixes o vas a fires, el que sigui. Sí. Clar, sí, però clar. no sé, en el teu cas... Sí, no, seria més això. LinkedIn LinkedIn personal. A nivell d'empresa seria més... Clar, aquí és quan també us podeu plantejar si us interessa també crear una estratègia de marca personal. Clar. Sí, però jo sé de moltes empreses del sector turista que una persona s'ha volgut destacar amb la seva marca personal i després és un lloc de portar clientela a l'empresa increïble. Clar, després pot ser un canal interessant. Sí que són opcions. Vale. I per últim, parlarem de YouTube. YouTube, realment YouTube, sembla que no, però pot ser una estratègia també força interessant. L'únic que ja us comento que si TikTok, Instagram, etc. és una mica lent i difícil, YouTube és cosa d'anys, bàsicament. Però es treballa molt més el SEO, el que seria el famós SEO que podem treballar a web, per exemple, podem posicionar els nostres vídeos en el cercador de Google i que pugui ser un lloc de visibilitat brutal i un lloc de tràfic cap a la nostra web brutal. De fet, jo conec diversos youtubers, diversos col·legues meves que tenen un embut de ventes gràcies a YouTube monumental, però potser van començar a YouTube fa 5 anys. I vol dir crear vídeo tots els mesos sense parar durant 5 anys. Llavors, té molta inversió. Però si posem les paraules claus en el nostre vídeo, també es poden posar les paraules claus en la configuració del nostre perfil de YouTube. Si les nostres miniatures criden l'atenció, perquè també, no sé si us ha passat a vosaltres, que entreu a YouTube, busqueu alguna cosa i li feu clic a la que més us mola de miniatura. Doncs això també a nivell d'empresa passa. I que, sobretot, podeu crear aquest contingut buscable. El mateix que hem comentat fa una estona, de poder dir, jo què sé, 3 consells si visites tal ciutat o 5 maneres de poder fer un viatge a cap de setmana a tal. No sé, m'ho estic inventant ara, tot això. Si realment heu fet aquesta recerca de paraules claus, la gent busca aquest tipus de contingut i feu un vídeo a YouTube, aquest vídeo es pot arribar a posicionar perquè al cercador de Google li agrada molt oferir blogs i oferir webs, però també oferir vídeos. No sé si us sona que quan feu una recerca a Google, moltes vegades us surten vídeos també. Doncs aquests vídeos podrien ser... I surten primers, efectivament. Llavors, pot ser interessant que, no sé si teniu aquesta recerca de possibles paraules clau o possibles recerques que el vostre públic objectiu fa i que pugueu fer vídeos amb aquest tipus de solucions. I que, a més, això ho podríeu aprofitar per posar al vostre blog.
també. O sigui que podeu aprofitar aquest contingut i fer un post de blog. I també en el post del blog posar el vídeo de YouTube. Jo us vaig donant idees, Dones hores. Sí, exacte. Això no us ho podré donar. Clar, doncs pot ser una altra opció de visibilitat. O sigui que aquí ja veieu que estem veient que sí, podem tenir perfil d'Instagram, podem tenir perfil de YouTube, de LinkedIn i tal, i ja està. O podem dir, vale, volem visibilitat amb això que tenim. I aquí estem veient la diferència completament de tenir presència o tenir visibilitat. I ja esteu veient que hi ha molta feina per poder-ho potenciar. En aquest cas, a YouTube, doncs, una de les coses que podem revisar és veure, això no es veu gaire bé, però bueno, la recerca, per exemple, dintre de YouTube, això és una captura del meu canal de YouTube, però el 40% de la gent nova que m'arriba al meu canal m'han buscat des del cercador de YouTube, o sigui que és que el cercador de YouTube és un cercador molt potent. Aquesta sèrie de fonts externes, és a dir, imagineu-vos que algú li ha compartit el meu vídeo per WhatsApp a no sé què i l'ha vist, o jo l'he compartit per Instagram i tal, i aquest seria d'altres vídeos, que al final YouTube, perquè tingueu una idea, el que vol YouTube és que estiguis molta estona a YouTube, que l'usuari estigui a YouTube i no marxi de YouTube. Llavors, si el teu vídeo pot formar part de que l'usuari no se'n vagi de YouTube, llavors el teu vídeo te'l posicionarà moltíssim, perquè el que vol YouTube és que l'usuari no marxi. També hi ha altres aspectes dintre de YouTube, com la retenció de la gent que veu el vídeo, es crea un petit embut també dintre de YouTube. Si després fan clic per veure un altre vídeo, si han comentat aquest vídeo, això fa que també es vagi posicionant i necessita temps. Però sí que és veritat que YouTube, sobretot pel principi, és horrible. O sigui, aconseguir els 1.000 primers subscriptors és horrible. Després comença a ajudar una mica i a partir dels 10.000 superbé, però hi ha hagut una feinassa per darrere monumental. Però bueno, poder plantejar-vos a dir, ostres, doncs mira, podem crear 10 vídeos amb aquestes paraules clau, que inclús podríeu buscar vosaltres mateixos per Google. Si vosaltres busqueu, per exemple, no sé, què hacer en tal ciutat, per exemple, el mateix Google us dona recerques relacionades que l'usuari està posant dintre de Google. Això poden ser possibles vídeos a YouTube. O sigui que per aquí també podem arribar a aconseguir visibilitat i que llavors dintre de cada vídeo tingueu l'enllaç a la vostra web, al vostre WhatsApp, on sigui, o a les vostres xarxes socials. Doncs estem parlant d'aquesta visibilitat, estem començant a veure el tema d'aquests números i de més, i que sapigueu que a nivell de màrqueting aquests números que estem parlant són KPIs. O sigui, a nivell de màrqueting es diu KPIs. Si en algun lloc ho veieu i no sabeu de què va, doncs és això. I aquí, per exemple, us he compartit una captura, diria que de setembre, del meu perfil. Us he intentat, o sigui, no us comparteixo coses del vostre sector, però ja veureu que podeu extraure molt, i coses reals, perquè al final ho podeu plasmar millor, no? Però, si us fixeu, aquí surten unes dades que això és un petit embut. És a dir, ara estem treballant molt aquesta part d'aquí. O sigui, el que vull que us emporteu molt clar són el total d'impressions que podeu arribar a aconseguir amb una xarxa social. En aquest cas, doncs, quasi 200.000 impressions. És a dir, que en total d'un mes quasi 200.000 persones han vist alguna cosa del meu perfil. Llavors, això és aquest embut que hem vist al principi. D'aquestes quasi 200.000 visites de perfil, 6.192. O sigui, mireu com baixa aquest embut. I per això moltes vegades ens pot fer ràbia de dir, doncs jo en vull més, perquè he arribat a moltíssima gent. Doncs que sapigueu que això és la realitat i és el normal de totes les xarxes socials, que això de quasi 200.000 doncs baixi a 6.000 visites en el nostre perfil. Aquí podríem treure un KPI més, una dada numèrica més, que serien nous seguidors, que també podríem d'aquí veure quants seguidors nous tenim, que aquí no surt, però surt perquè surt una mica més endavant d'aquesta eina.
D'aquí també podríem mirar el número de seguidors nous. I aquest seria l'última part de la nostra estratègia del nostre embut, que seria clics a gota. Llavors, fixeu-vos que de quasi 200.000 persones a la web han arribat 1.000. I aquest seria aquest embut d'estratègia en xarxes socials. Per això és tan important aquest número. Perquè si això fos de la meitat, això seria de la meitat i això seria de la meitat. O sigui que el més important a les xarxes socials és aconseguir que la màxima gent possible ens trobi. I d'aquí ja intentem potenciar l'altra part estratègica. Però hem de començar per aquí. I d'intentar aconseguir... Per exemple, si jo tinc el Reels, vaig passant i passo pel teu, però no el miro, però ja ha detectat que llavors compta com una impressió. Ja compta com a... I no pot saber qui ha mirat. No. Aquesta vegada no. No hem vist 180, però... No ho saps, exacte. Sí, això no ho saps. El que sí que pots arribar a fer, que jo això és una cosa que tinc feta a Instagram, és que tothom que m'arriba aquí li poso un anunci. Això es pot fer. O sigui, tu pots arribar a fer un anunci igual que t'he dit a la pàgina de Facebook, que a tots els seus seguidors els hi fas un anunci, jo tinc posat un anunci que tothom que ha arribat amb alguna meu, encara que sigui un microsegon, li poso un anunci. Això es pot fer. Perquè, o sigui, no sabràs l'usuari, però des de Facebook Ads li pots dir, vale, però agafa'm aquest usuari que li meto un anuncio. Això es pot fer. Però ja tens quan passa els ads, però no sé si... Sí, es queda configurat automàtic. Dintre de Facebook Ads hi ha un apartat que es diu Audiencias. I tu allà poses persones que han interactuado con mi perfil d'Instagram. I llavors te l'actualitza constantment i li pots anar fent un anunci constantment a aquella persona. Clar, suposadament, aquí és gent calenta perquè ha vist alguna teu. I és més fàcil que potser li pugui interessar més després un curs o un servei o un viatge o un X. O sigui que això també pot ser una altra estratègia. I jo per això intento engreixar molt això. I ara us explicaré també una altra opció que jo faig perquè això també em pugi molt. Per tant, per mesurar, tu fas servir això. Exacte. Metricool. Això és una eina que us recomano. És gratuïta, a més, si teniu una empresa. És a dir, si teniu una empresa amb un Instagram, un Facebook, un LinkedIn, un Google Maps i un TikTok, és 100% gratuïta, aquesta eina. Diferent fos que tu tinguessis 3 perfils d'Instagram perquè tens 3 empreses. Llavors és de pagament. Però això és una captura de Metricool. O sigui, i és força visual, això. Que a vegades entrem a Instagram, i veiem molts de números i dius, madre mía, llavors aquí te fa un superresum i és molt més visual entendre les estadístiques. Jo manejo més l'informàtic, tenim Semrush, seria com una cosa... Sí, però és molt més complex, Semrush. Això és superbàsic i per mi útil. I a vegades la simplicitat jo l'agraeixo amb... O sigui, mira-te-la, està molt bé, està molt bé. A més, a Metricool també podeu connectar la vostra pàgina web i veure les visites bàsiques de la pàgina web i tenir també tota la informació i des de Metricool podeu programar a xarxes socials. O sigui que aquesta eina també t'ofereix el poder programar continguts. O sigui, dintre del sector d'agències i màrqueting i tal, la coneixem força perquè està molt bé aquesta eina. I llavors, des d'aquí és on el que us puc recomanar és de dir, podríem fer una estadística de com ha funcionat, per exemple, a l'octubre, que aquí això ho podem veure amb el mòbil, que ho hem vist ràpidament, i després cada mes, cada dia 1 de mes, doncs podem anar veient les noves estadístiques i així anar veient si alguna cosa ha funcionat molt bé, si alguna no ha funcionat molt bé, el per què ha funcionat bé o el per què no ha funcionat bé. Aquí, per exemple, si us fixeu, també surt d'aquí d'un vistazo que aquesta publicació que jo vaig fer aquí va haver-hi un pico alto, si us fixeu aquí. Doncs aquí jo podia veure quin contingut vaig fer, per què va funcionar millor que la resta, intentar copiar-ho, per exemple. O sigui, tinguent aquestes dades és quan podem optimitzar tot això. O sigui, estem comentant aquesta part d'aquí.
Així que la visibilitat, el bo que té que dintre les xarxes socials es pot comptabilitzar i és fàcil de poder veure com es pot millorar. Bé? Sí? Vale. Llavors, tema xarxes socials, entrarem una miqueta en la part de fer comunitat en xarxes socials, perquè clar, a tothom ens encanta que tinguem moltes visites, que ens arribi molta gent, que ens facin molts de likes, que ens funcioni, que tinguem visibilitat, però al final les xarxes socials és bidireccional, és a dir, que també esperen les xarxes socials que tu també siguis consumidor d'elles i que tu també facis. Llavors, al final, això és algo mutu, no? Hem de treure'ns una miqueta d'aquesta part ego de dir no, jo només vull que em facin a mi cas, sinó que també fem cas a altra gent i que ens pugui ajudar amb la nostra visibilitat al final. Perquè al final sí que és veritat que si estem dins de les xarxes socials, si utilitzem totes les xarxes socials, si intentem connectar amb altres persones dins de les xarxes socials, aquesta xarxa social ho veurà, ho notarà i també t'ajudarà una miqueta a impulsar-te. O sigui que també hem de tenir clar aquesta part dintre de les xarxes socials. Ho mirem també amb cada una d'elles i comencem amb Instagram, que per cert, no ho he comentat abans, però que sapigueu que Instagram en breus obriran el de la cuenta verificada en empreses, paguen, que és el xec este azul. Això en marques de creador ja està disponible, però en marques d'empresa ho posaran en breus, com per uns 15 euros al mes o alguna cosa així. Ja no només és per tenir la insígnia blava, sinó que suposadament et dona més visibilitat si pagues l'Instagram, que ho sapigueu, també. Però també, sobretot, hi ha l'opció de que hi ha menys possibilitat de que hi hagi que us bloquegin la compte, per exemple. Teniu suport directe amb Facebook i podeu parlar amb Facebook si teniu la compte verificada. Em sembla una falta de respecte perquè crec que això hauria d'estar gratis, però que sapigueu que és a través de la compte verificada. Però bueno. Doncs llavors, com podem potenciar aquesta comunitat a Instagram i de forma indirecta la nostra visibilitat? No només crear comunitat, sinó també potenciar la nostra visibilitat. Dintre d'Instagram, òbviament, també podem seguir i comentar altres perfils. I aquí no només estic parlant de seguir per seguir a la botiga del costat, sinó estem parlant de que podríem buscar públic potencial o inclús buscar empreses que tinguin el nostre mateix client potencial i que siguin empreses indirectes, perquè en el vostre cas teniu agències de viatges, no entenc? Doncs podria ser un hotel, per exemple, que al final no és la mateixa, o sigui, no sou competència com a tal, però compartiu el mateix públic potencial. Llavors, aquí podeu seguir en aquest hotel o podeu entrar en el perfil de l'hotel i veure qui segueix aquest hotel i poder seguir en aquesta gent de l'hotel o deixar likes, etc. O sigui que això és un treball més de formigueta, però que sapigueu que és una cosa que també funciona. Què passa en aquest cas? Si són clients finals, la majoria de la gent té un perfil privat. Sí, no es pot fer res. No es pot fer res, perquè no ens podem dedicar a seguir a tot Déu. Sí, no. Però si té un perfil obert, sí que podries... Doncs li fas un like a la seva última publicació i ja et fas visible. Sí. Una altra cosa és respondre als missatges privats. O sigui, encara em trobo a dia d'avui que moltes empreses no responen missatges privats d'Instagram. I això és un error molt gran, perquè o podem perdre una possible venda o donem una mala imatge. A mi m'ha passat, per exemple, en restaurants, que intento demanar per reservar pel que sigui, no em responen, jo no hi torno en aquest restaurant. Sí, però teniu, per exemple, l'eina de Meta, la resposta automàtica exacta, o l'eina de Meta de Facebook. Dintre de Meta podeu coordinar a Facebook i Instagram missatges privats i comentaris i respondre tot dintre de la mateixa eina. La coneixeu o no, aquesta eina? Intentaré ensenyar-vos-la ara, perquè des d'aquí podeu entrar 2 cops a la setmana. Potser no respondreu a l'instant, però almenys que no quedi sense respondre.
Aquesta eina és gratuïta, la teniu dintre de Meta. O si treballeu amb Metricool, també podríeu connectar els missatges privats per aquesta eina. O sigui que aquesta eina us podria ajudar amb la vostra organització. Vale. Què més podem fer? Podem potenciar els nostres continguts a Instagram fent enquestes amb els stories, que serien aquests stickers que podeu fer en les històries d'Instagram, que són aquests continguts que duren només un dia. Dintre de les històries d'Instagram, en feu algun cop? Jo estic iniciant tot. Vale. Tenim previst per això. Vale. I des de casa també em aneu dient, si feu històries o no. Vale, doncs amb el tema de les històries d'Instagram, comentar que han baixat molt les visites, en general. La gent té menys temps, menys ganes i abans teníem moltes més visites, ara menys. Però sí que és veritat que si algú veu les històries d'Instagram, és clients calents, que dic jo, i que els interessa el que li esteu dient. Llavors, dintre d'aquestes històries d'Instagram hi ha un sticker on podeu posar un sí, un no, unes preguntes, que la gent interactuï i que fa que per una part l'usuari vegi que tens interès en saber la seva opinió. Llavors aquesta persona es pot sentir important o vol donar la seva opinió i vol votar. I llavors, per una altra part, a Instagram veurà que s'està interactuant amb el teu story, és a dir, que li sembla útil, i això vol dir que aquesta història te la posicionarà i li donarà més visibilitat. La diferència entre el story i el reel és com passatger, diguéssim, és allò que ho veus i desapareix, i l'story sempre la tens. Al revés. Al revés. Sí, la història és la que desapareix el dia següent, que són aquestes boletes quan entres a Instagram, i el reel és aquest vídeo vertical que ha imitat el TikTok. Clar, a mi se'm pot guardar a l'Instagram, quan queden guardats, per exemple, poden ser els stories, o els reels, o els dos. Les dos. A les històries destacades, que són les boletes que tens al teu perfil, que pots guardar aquestes històries que duren un dia, i el reel al final queda com una publicació més. I és el que ara dona més visibilitat a Instagram. Un petit vídeo d'alguna cosa, millor un reel que no. Sempre, sí. I gravar en vertical, ara. En horitzontal ja no. Per exemple, ara en el teu perfil. Sí. Això són les històries destacades. Això són les històries d'avui, o sigui, per això estan actives, i demà ja no estaran. I els reels són aquests símbols que veus aquí de vídeo. Estan dintre dels posts. Sí, estan dintre dels posts. Exacte. Tens la pestanyeta de només veure els reels aquí, però aquí és més que post i reels. I perdona, has dit que els reels es queden per sempre? Sí, es queden aquí com una publicació més. I per simplement seria una publicació en format vídeo i es pot generar. Sí, exacte, sí. Que no tinc gaire llarg. No, supercurs. O sigui, la gent està cansada ja. O sigui, a xarxes socials som usuaris tots que ja estem cansats de les xarxes socials i ja tot ens avorreix. I tenim moltes aplicacions i podem jugar i podem anar de xarxa social en xarxa social. O sigui, estem avorrits ja i ens cansem ràpid. O sigui, que ha de ser alguna cosa ràpid. Què considera ràpid? Minutet? Si vols fer alguna cosa molt... Depèn del contingut, però poden haver-hi reels de 10 segons. Que donis un tip bàsic i ja està. El màxim que digués. Un minut. Un minut. Sí. I com puc, per exemple, buscar els reels més que hagin tingut més èxit dintre del meu nom, que com un benchmarking, mirar com... Però dintre del teu perfil? No, dintre no. Vale. Els meus Fer la investigació. una mica per entendre que això Sí, funciona més. vale. Això, el millor, o sigui, els reels, el bo que té, és que veus les visites encara que no sigui teu el perfil. Als reels pots veure les visites dels teus competidors quins han tingut més èxit. Vale, entro en els perfils dels competidors. Tu pots entrar en els perfils dels competidors i veure les visites d'aquests reels. Però aquí entrem el que et deia. Potser que algú l'any passat li surti com a visualitzat, però al final no l'és interessat. Sí, això sí, però sí que és veritat que si veiem un que està super despuntat, pot haver-hi algun... Però ha funcionat.
Ha funcionat perquè Instagram l'ha posicionat per alguna cosa. O sigui que probablement hagi funcionat més per alguna cosa. Clar, és aquí on hem d'intentar tenir aquesta part d'investigació inicial. ¿Vale? Competència indirecta, pots anar a buscar inclús altres sectors. O sigui, jo constantment busco de tots els sectors, encara que el meu client estigui en el sector de la salut, i busco potser en el sector turístic, i trobo una idea que jo puc traslladar cap a l'altre sector. Sí, això, dintre, per exemple, d'Instagram, tu tens la pestanyeta de Reels. Espera't que t'ensenyo aquí. O sigui, aquesta pestanyeta de Reels, si tu fas un clic i comences a lliscar, aquí els tens tots per poder anar buscant directament en aquesta pestanya. Si tu veus, per exemple, que un reel se repeteix moltes vegades, això vol dir que ja és un reel que està en tendència. Si veus que a la música que te surt aquí sota hi ha una fletxeta cap amunt, vol dir que aquest àudio de reel està en tendència. I llavors és aquí on tu pots començar a fer aquesta investigació de recerca de vídeos en tendència, què ha fet la competència, quines idees pots tenir tu, i fas el brainstorming i vomites tot el que se t'ocorra. I això és el principi per mi per crear després un pla de continguts. La gent no parla. Sí. El que veig és música i imatge. No, jo en els meus tant tots parlo, perquè jo faig tutorials i en tots parlo. O sigui, pots fer una combinació. O pots posar text, pots anar provant. Però jo tinc molt al cap de moltes agències de viatge que parlen i que s'han posat una marca personal davant. Això genera diferenciació i estratègia de marca personal i confiança. I si no ho fas, perquè perfectament no ho pots fer, doncs llavors et pots diferenciar amb altres tipus de contingut que siguin en format imatge o amb text enmig, etc. La voce no, també, per exemple. Vale, tu encara no ho tens? Perquè aquí te surten els me gustes. I aquí en el cercador, que torno a clicar enrere, pot ser que tinguis que actualitzar l'Instagram? Sí. Mira a veure si el tens que actualitzar. Tens la versió antiga encara. Sí. Perquè la pestanyeta aquesta hauria de sortir aquí. No, això dintre de l'App Store. Dintre de l'App Store. Busca Instagram, a veure si t'agrada. Ostres, t'has actualitzat. Per tant que de venir aquí. Ja. T'aniràs amagat com un bombo, em penso. Vale. Doncs, acabant aquí amb Instagram, també tingueu en compte, responeu comentaris. També em trobo moltes vegades que no es responen comentaris de les publicacions, encara que sigui fer-li un like. I també, si tenim ja una estratègia i tenim visibilitat i tenim ja seguidors, el poder preguntar-li a la nostra comunitat què vol saber. O sigui, podem fer-li preguntes a la nostra comunitat. I realment, i aquesta part de crear contingut que realment interessi, que queda molt maco, però a vegades és difícil de dir, vale, molt bé, però què faig? I que ens quedem així una mica de què faig. Jo aquí el que us recomano és que canvieu una miqueta el paradigma d'intentar vendre els meus packs, les meves promocions, els meus viatges, els meus tags, i de dir, em faig creador de contingut i què puc fer que ajudi o que entretengui o que agradi al meu potencial client, que és el que hem pogut comentar bàsicament abans, de donar 3 tips o 3 consells, o què fer o què no fer, etc. De visitar o d'on menjar o d'on allotjar-te, etc. I que també aquí, no sé si vosaltres esteu especialitzats en algun tipus de viatge en concret, que això ho podeu potenciar moltíssim. Si és una mica més generalitzat, doncs haurà de ser coses més generalitzades, però que al final, que jo com a usuària
i vull agafar un viatge, si jo me'n vaig al teu perfil i és tot oferta, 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 dic, bueno, no ho sé. Però si veig que el teu perfil és, ostres, m'estàs donant consells de quan viatgi a Santander, m'estàs donant consells del meu viatge a Egipte, jo què sé, m'ho invento. Veig que ho domines perfectament, que m'estàs ajudant, que m'ho vull guardar perquè vull fer un viatge pròximament i que em serveix tot el que m'estàs dient, jo et seguiré, perquè jo vull veure què més em pots dir i quan vulgui fer un viatge, que ja te tingui en la meva ment i et vulgui contratar. Aquest seria el canvi que hauríem d'intentar fer. Que no tot oferta, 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 oferta. I aquí ens diferenciarem. Perquè quasi tots feu oferta, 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 oferta. Ja intentem fer això. Ja ho però intenteu. costa. Bueno, costa molt, costa molt. I si això, a més, ho transformem a Reel, ja és molt més interessant. Vale? Vale. Aquí també el que podeu fer és, hi ha molts perfils d'agències de viatges molt grans a Instagram que han sapigut donar-li aquesta volta de torca molt ben fet i que no us serveixi ni per envejar ni per dir ai, que no podré fer, però que sí que us inspiri. De dir, ostres, aquesta persona fa això així, mira, potser no tinc les eines o no em vull gravar i tal, però com ho puc extraure per intentar fer la meva versió? I que us pugui servir d'inspiració. Hi ha moltíssims perfils que treballen molt bé això. Vale. Canviem i entrem dintre de TikTok. Com podem potenciar la comunitat? Per suposar també responent als missatges que deixen a TikTok i dintre de TikTok, que també ho podeu fer a Instagram, és que quan algú us deixa un missatge es pot respondre amb un altre vídeo i fer un altre reel o fer un altre TikTok. Llavors, la vostra pròpia comunitat ja us genera la pregunta i ja no heu ni de pensar què heu de fer perquè ja podeu respondre a aquest comentari. Això ara es comença a portar moltíssim, està molt de moda i podem respondre amb altres vídeos. També hi ha l'opció de fer duos. Imagineu-vos que potser algú ha fet un vídeo explicant coses de Girona que vosaltres sabeu perfectament que s'està equivocant o que té raó, el que sigui, podeu respondre amb un vídeo. És a dir, que en aquesta part surti el vídeo d'aquest TikTok d'aquesta persona, vosaltres sortiu en aquesta altra part i podeu anar responent i fer un TikTok conjunt. O sigui que això també es pot arribar a fer. Podeu també seguir altres perfils, interactuar amb els perfils de TikTok, que aquí sí que quasi tots són públics. I també es poden utilitzar els stickers aquests que hem comentat d'Instagram, a TikTok també hi són. Molt bé. Facebook. Dintre de Facebook, alguna més es pot fer amb la comunitat, que seria, per suposar, també poder respondre a comentaris i missatges privats. Ara, en els perfils de Facebook, podeu tenir el vostre perfil personal o el vostre perfil d'empresa, que us fa canviar la boleta de dalt de tota la dreta, que abans això no passava així. Abans va dir viatges Margal, és que estic entrant dins de viatges Margal. Vale, perquè tu al teu perfil personal li vas posar aquell nom. En el seu moment sí, per obrir-lo. Vale, però és un perfil personal que no utilitzes i d'allà entres al perfil d'empresa. Exacte, vale. Doncs dintre d'aquest perfil d'empresa podeu seguir altres pàgines, podeu comentar com a perfil d'empresa i podeu interactuar com si fos un perfil personal. Això és nou, relativament, que podeu arribar a fer. De fet, també podríeu arribar a buscar grups de Facebook i entrar com a perfil d'empresa i poder interactuar. Hi ha molts de grups de viatges a Facebook i més per persones grans i de més. No a tots us permet entrar com perfils d'empresa i potser en alguns només us deixa entrar com perfils personals. I si entreu en aquests grups, no feu un spam de publicitat perquè us faran fora. Hi ha un filtre molt bèstia. Però imagineu-vos que, jo què sé, que hi ha algú que diu no, tengo un grupo, queremos viajar a no sé dónde y no sabemos qué hacer. Vosaltres, com a empresa, podeu dir pues yo te recomiendo esto, lo otro. I donar una resposta interessant que al final, si a algú li interessa, entrarà en el vostre perfil després. Això també es pot fer dintre d'un perfil de Facebook. I a Facebook, recordeu-vos que tenim les històries, que són aquests continguts que duren només un dia. Com que quasi ningú fa servir les històries de Facebook, si en feu, sortireu dels primers.
Entro un moment a Facebook que us ho ensenyo. Això d'aquí. Això són les històries de Facebook. Jo a Facebook tinc, a Instagram tinc 40 persones que han fet stories i a Facebook com a molt em surten 10. Llavors, si feu històries a Facebook, les veuran força, perquè quasi ningú fa servir històries a Facebook. O sigui que us recomano que intenteu fer històries a Facebook. Sobretot si el vostre perfil està allà. I a LinkedIn doncs també podeu connectar amb altres perfils. De fet, LinkedIn és una red de contactes, no? I podeu connectar amb perfils, solen acceptar, sol fer tota aquesta xarxa de contactes, però també podeu respondre comentaris. Hauríeu d'intentar fer contingut que sigui el més compartible possible, que la gent vulgui comentar, que la gent el vulgui compartir, i es pot disparar una publicació creant aquest tipus de continguts. Es poden crear conversacions privades per LinkedIn, és una cosa força habitual. No intenteu vendre la primera perquè no us servirà. I també a LinkedIn hi ha grups. Igual que a Facebook, a LinkedIn també hi ha grups. Potser trobaríeu grups que siguin interessants que estigueu dintre. I a LinkedIn també podeu fer una recerca per hashtags i interactuar amb aquests hashtags. Això també es pot fer dintre de LinkedIn, per si us serveix també i us interessa. I dintre de YouTube, si feu alguna estratègia de YouTube, dintre del vostre perfil d'empresa, podeu comentar altres vídeos. També hi ha una pestanyeta de comunitat per poder fer publicacions a YouTube, que ho sapigueu, i per suposat poder respondre comentaris. El tema de deixar comentaris a altres canals us ho he posat a YouTube, però això ho podríeu fer a TikTok o ho podríeu fer amb altres xarxes socials. A TikTok funciona superbé, perquè si trobeu un vídeo que s'està viralitzant a TikTok i teniu un perfil d'empresa a TikTok i li deixeu un comentari, a Instagram també funciona, i és un comentari que la gent vol fer un like perquè li heu sabut donar la volta o esteu fent una crítica constructiva, el que sigui, la gent comença a donar-li like en el vostre comentari i també és una opció de visibilitat que podeu fer. Jo això ho he fet molt a TikTok i funciona molt bé. Que respons, la gent comença a donar-li likes i al final arriba gent en el teu perfil. I això també a YouTube es pot fer i funciona superbé. Què tal, bé? Sí? Què més podem fer que val la pena tenir en compte? Les trucades a l'accions o en màrqueting es diu CTA, CT i una A, o llamada a selecció en castellà. Això és una frase que sempre hauries de posar en tots els teus continguts per dir-li literalment què és el que vols que faci aquell usuari després de veure el teu contingut. I aquí us poso uns exemples. Doncs segueix-me per més tips, o vols que faci una part 2? Digue-m'ho als comentaris. O si t'ha agradat, fes un like. Tens algun dubte? Et responc als comentaris o comparteix si t'ha agradat. És una acció que li dius literalment que vols que faci aquell usuari. Jo normalment ho poso en el text del meu reel o al final del tot amb veu. I li dic directament al final del tot del meu vídeo. Perquè la gent necessita que li diguis què vols que faci. Literalment. No poseu més d'una trucada a l'acció, perquè ens agradaria que ho fessin tot, però el manejaràs. Digue-li una que t'interessi. Jo normalment, sígueme para más. O sigui, jo el sígueme para más intento dir-ho sempre, perquè jo vull que la gent se'n vagi cap al meu embut, cap a la meva estratègia. I no és per aconseguir un seguidor més, és perquè si ja em segueix, ja després rep anuncis, rep els meus continguts, més vídeos, els meus stories, etc. Però sempre poseu una trucada a l'acció en els vostres continguts. I al final, si estem intentant aconseguir visibilitat,
demanem-li coses com likes, comentaris, seguir, tota aquesta part. Òbviament que podríeu posar una trucada d'acció de vegades de demana'ns pressupost, perquè també és una trucada d'acció que hauríeu de fer. Però si esteu començant o no teniu una comunitat molt gran o encara no està la persona preparada per comprar, doncs feu 80% això, 20% venda. I ja després aneu jugant amb l'estadística de cada quan posar venda i cada quan posar això. Vale? Vale. El tema dels hashtags, que no hem parlat fins ara, no li donaré gaire importància perquè han deixat de tenir importància els hashtags. O sigui, fa molts d'anys tothom buscava per hashtags, ens encantava fer investigacions de hashtags, funcionaven més i podríem arribar a extraure molta visibilitat amb els hashtags. Avui en dia han perdut una miqueta de pes. Va bé tenir-los i posar-los perquè sempre hi ha algú que pugui cercar-lo en el cercador, els hashtags, que puguin arribar a veure el vostre contingut, però i que també, perdoneu, en aquest cas Instagram, categoritzarà la vostra publicació per aquell hashtag. O sigui que al final li estàs donant també informació. Però a nivell de visibilitat, jo fa anys havia aconseguit estadístiques brutals gràcies a un hashtag. No m'ha tornat a passar més. O sigui que la meva recomanació, podeu posar hashtags, 3, 5, 10 hashtags, ja està. No cal que en poseu 30, ni que en poseu moltíssims, ni que li feu gaire importància. Per mi és més important que feu una investigació de vídeos en tendència de Reels que penseu en els hashtags. Però, bueno, al final, dintre d'aquest cercador d'Instagram, podem buscar hashtags, i Instagram el que fa és posar les publicacions destacades amb aquest hashtag. Sempre us sortirà un reel i, de fet, si feu clic en aquest reel i comenceu a llistar, tots els reels que surten porten aquest hashtag, que això pot ser amb la part d'investigació que hem parlat fa una estoneta, perquè tots els reels sortirien amb aquest hashtag. I també aquestes publicacions destacades. Òbviament, si aquí en tenim alguna nosaltres, la nostra empresa, doncs pot ser també un camí de visibilitat cap al nostre perfil i cap al nostre contingut. Però és una cosa que ja no funciona tant ara. Però, bueno, també valia la pena comentar-ho perquè ho tingueu en compte i que podeu posar hashtags en les vostres publicacions. Vale. I amb el tema del contingut compartible, torno a insistir en aquesta part perquè dintre pràcticament totes les xarxes socials és el que més funciona perquè aquella xarxa social entengui que allò va bé. Algo que la gent digui, ostres, jo ho vull compartir perquè em sento identificada, o jo ho vull compartir perquè m'ha fet molta gràcia, o jo ho vull compartir perquè em sembla superinteressant i vull que la meva gent ho sàpiga, això. I això moltes vegades podria ser, per exemple, algo que li pot passar de forma habitual a un viatger, per exemple. O alguna frase que sempre ens pugui passar, jo què sé, no ho sé, ara jo. Però imagineu-vos que a tots els viatgers els hi passa que alguna amb la maleta, no ho sé, m'ho he inventat. Doncs posar alguna de dir, seguro que te ha pasado siempre esto, a nosotros también, per exemple, i que diguis, si és que em passa, ho comparteixo perquè això em passa. Doncs intenteu donar-li voltes amb aquest tipus de contingut perquè la gent digui, sí, soy, que això ara està molt de moda a Instagram, a qualsevol xarxa social, ho compartim en stories perquè ens sentim identificats i això pot fer explotar la nostra publicació, el nostre reel, literalment. I al final és el que volem aconseguir, aquesta visibilitat i que al final també puguem ser referents en el nostre sector, perquè si som referents, la gent ja pot pensar, ostres, entenen perfectament, em donen confiança, saben del que parlen, m'agraden molt com treballen en tal, els contracto perquè sé que no tindré problemes amb ells. I podem ser iguals que el nostre veí.
però al final també treballar aquesta part de visibilitat i de ser referents en el sector és el que ens passa, que després és un tràfic constant de rebre propostes de gent que els interessi el vostre servei. Anem a parlar dels sortejos, perquè també pot ser una estratègia de visibilitat. Aquí us comparteixo aquesta captura d'un sorteig que vam fer un cop, 1.417 comentaris, no sé quants seguidors, i que al final això fa que li pugui arribar a més gent al nostre perfil. Salut! Amb el tema dels sortejos, per una part, comentar-vos. Ja no funcionen tan bé com abans, perquè el mateix que hem dit fa una estona, o sigui, abans tot ens encantava amb les xarxes socials, era com tot més nou i tal, però ara ja estem cansats de sortejos, de que ens demanin 1.000 passos, hi ha gent que sorteja cotxes sencers i després tu sorteges alguna més simple i no funciona tan bé, és la realitat. Però sí que és veritat que encara podem estirar-ho una miqueta i jo el que recomano és que si fem un sorteig que dura una setmana, de dilluns a diumenge, durant aquesta setmana hauríeu d'intentar crear contingut d'aquest de valor, contingut interessant, contingut entretingut, perquè la gent, quan acabi el sorteig, no vulgui deixar-te de seguir. De que tu fas un sorteig, participes perquè vols guanyar, però després comences a veure tot aquest contingut abans que acabi el sorteig, perquè per nassos l'has de veure, i que diguis, ostres, m'encanta, em serveix moltíssim, m'està donant moltes idees de viatjar o m'està donant un munt d'informació que m'interessa i em vull quedar. I que així, quan acabi el sorteig, et vulgui seguir. O sigui, intentem ser estratègics si fem un sorteig. Hi ha alguns perfils que el que fan són sortejos permanentment i la gent el que fa és seguir en aquesta persona perquè sap que hi ha sortejos constantment. Pot ser una altra estratègia, Aquí el que passa és que normalment et segueix amb un propòsit i no li interessa res més, no? Però si intentem fer aquesta petita estratègia abans que acabi el sorteig i que aquesta persona no li interessi deixar-te seguir, llavors fer un sorteig sí que és interessant. Moltes vegades també jo el que he fet, ho vaig fer per exemple en un restaurant de l'Empordà no fa gaire, va ser posar-li, promocionar aquest sorteig uns 10-15 euros i fer aquesta estratègia de contingut interessant entremig. Sobretot és que era un perfil molt nou i volíem arrencar-lo d'alguna forma i vam dir, ostres, doncs sortegem un menú per 2 persones, li posem a més 15 euros perquè li arribi a gent que no ens segueix i que la gent comenci a comentar. I clar, d'aquesta forma ens ha funcionat i li hem portat molta visibilitat en aquest perfil i que la gent conegui el restaurant. Sí, clar. Ahí lo dejo. Restaurants és més fàcil. És més fàcil. Sí, no, però un viatge no, però potser, no sé, una nit a un lloc més simple. Exacte. Algo així sí que es podria arribar a fer. Si no fes el viatge de tant, doncs tens contra. Ja, no participaran. No participaran. També vaig fer comparteix la publicació, fes-la i comparteix i entre els sorteig. Sí. És una opció perquè tu pots plantejar-te de dir, ostres, m'ho invento, inverteixo 300 euros al mes a Google Ads, per exemple. O inverteixo 100 euros en un sorteig perquè em costa 100 euros i 50 en promocionar-lo, per exemple. Doncs potser l'he invertit la meitat i l'estic arribant a moltíssima més gent. És plantejar-lo. Altres coses que també podeu arribar a fer per aconseguir més visibilitat són les col·laboracions amb altres perfils, que sapigueu que això és una altra opció que també podeu arribar a fer. En aquest cas, podem pensar dintre d'Instagram, no sé si ho heu vist en algun cop, però podem fer publicacions que surtin a 2 perfils diferents i que aquesta publicació sigui propietat de dels 2 perfils. Imagineu-vos que voleu fer una col·laboració amb un hotel, un altre cop m'ho invento perquè no se m'acorreix res més, i que feu un contingut de valor perquè tant a l'hotel com a tu t'interessa. I llavors la gent de l'hotel veurà el teu perfil
i la gent del teu perfil veurà el de l'hotel. I podríeu arribar a fer aquesta col·laboració amb una publicació d'Instagram. Això que sapigueu que es pot fer. Clar, al final doneu visibilitat, o sigui, li feu visibilitat a l'altra persona i ells us fan molta visibilitat a vosaltres. És que etiquetar-lo, no, diguéssim? Com? És etiquetar-lo, no? No, és una Jo vaig funció nova. Amb sorteig vaig fer això. O sigui, jo era amb el Magma Centre Lúdic Terme Sí. i el posava en ell i ens fèiem com publicitat. Vale. Doncs sí, l'únic que ara, directament, quan puges al post, hi ha una opció que posa publicació col·laborativa. I llavors els etiquetes amb ells, ells reben aquesta sol·licitud i si l'accepten surten al seu perfil la mateixa publicació. Cosa que abans cadascú havia de fer un post individual i autoetiquetar-se i ara es pot fer amb una mateixa publicació. Llavors és més fàcil fer aquest tipus de sortejos i de col·laboracions estratègiques amb aquesta opció. Podeu fer lives, podeu fer directes a YouTube, a TikTok, a Instagram, amb altres perfils i llavors li sortiran els seguidors d'aquell perfil i podeu arribar a fer aquests directes. Sí que és veritat que Instagram cada cop funciona menys, però que sapigueu que hi ha l'opció. La part de mencions, també us podeu automencionar i compartir amb altres persones i de més. I al tenir aquests vídeos compartits. Jo, per exemple, vaig sortir al vídeo d'una companya que tenia un canal de YouTube, em va mencionar i em va posar en els seus comentaris, em va arribar gent en el meu perfil, per exemple. Doncs això també es podria arribar a fer. I són petites accions, o sigui, jo us he comentat ara moltíssimes, no les heu de fer totes, però us he anat comentant petites accions perquè pugueu agafar la que us pugui interessar més i potenciar-la. O sigui, jo us he intentat explicar tot el que es pot arribar a fer, però no teniu per què fer-ho tot, per suposat, i que sapigueu totes les opcions que teniu dintre de les vostres xarxes socials. Us comparteixo un parell de casos reals per si us serveixen per inspirar-vos. Aquest d'aquí, a veure, deixem-ho que me'l posi dintre del meu perfil, que aquest d'aquí es diu Viaja Amor. A veure, un momentet, que el busco. Sí, aquest d'aquí, Viaja Amor, que és aquest perfil d'aquí. Aquest perfil us pot servir d'inspiració perquè fa molts i molts de reels. I que llavors des d'aquí diguis, ostres, puc intentar inspirar-me amb el contingut que fa aquesta persona i que a mi també em pugui servir. Si us fixeu, hi ha històries actuals, perquè per això té la rodoneta aquí en el perfil, històries destacades també amb tota la informació. De fet, també teniu 3 posts que estan pineaus. Veus aquest símbol que tens aquí dalt de tot? Mira, aquest d'aquí. Vol dir que ens ha volgut posar dalt de tot, aquestes 3 publicacions. Això es pot fer. Això es pot fer, sí. Aquí podríeu posar, mira, en aquest cas, ofertes de la setmana. En l'altre posa nuestros mejores influencers i testimonis. I en l'altre és un recordatori del mail, el WhatsApp i la informació de contacte. I això funciona bé? No cansa la gent que sempre... Jo, si ho faig servir, ho vaig canviant. Cada X setmanes o mesos vaig canviant les publicacions d'aquí dalt. I llavors, si us fixeu, en el text aquest negre que us he comentat al principi de tot, agència de viatges, o sigui, surten les paraules clau. Llavors, també hi ha tota la informació i si us fixeu en la biografia, que és això d'aquí, a baix de tot posa envia un DM i viaja más seguro. O sigui, li està donant una trucada a l'acció. Envíame un mensaje privado. I si no, també hi ha la fletxeta cap a baix perquè faci clic la gent en el link blau. O sigui que està ben optimitzat aquest perfil d'Instagram. Ens pot servir molt per inspirar-nos. Mira. Que DM és exactament. Missatge privat. Sí, aquí, perquè tens que posar el temes. I que, veus? Que se t'acaba d'obrir tot.
Después envía un DM y viaja más seguro. O sigui, le está dando una mica el dolor. Yo quiero viajar seguro, per exemple, no? I, a més, també surt una flexeta cap a baix perquè la gent faci clic aquí a la web. Vale? O sigui que al final tot això està molt ben optimitzat. Aquí també hi ha les paraules claus, històries actives, això també està ben omplert i molt de contingut que dona confiança. Com es diu? Viajar... Viajamor? No, viajes, Viajes, Viajamor. Com? Pregunta estúpida, però com fas per enviar un DM? Aquí en enviar mensaje. Mira, mensaje. Aquí ya le estaréis pagando per privat. Vale. Vale? I la gent que és activa a Instagram no entén força bé. Però si tu tens clientela més gran, no li diguis envia'm un mensaje por privado, saps? O moltes vegades també el que posem és escribe un comentario y te contactamos. La gent sap respondre un comentari. Vale? O sigui, facilita-li les coses, si no és algo que sigui molt virtual, Vale. Un altre perfil que us recomano és aquest que posa Viajes at Travel Group, vale? Viajes at amb 2 Ds. Només que poseu Viajes at, ja us surt un logo amb taronja, vale? I aquest, també si us fixeu, Viajes at, ADD. Vale. Mira, aquest primer, vale? Aquest d'aquí, si us fixeu, tropecientos mil reels també, que potser si els veieu ja us poden servir d'inspiració. També tenen una mica de disseny maco, que també això dona professionalitat, el que tingui tot una miqueta un branding ben dissenyat, etc. I també històries destacades, històries contínues, una trucada a l'acció a la biografia, más informació aquí abajo i el link de la web, ¿vale? I que també doncs, teniu, o sigui, aquesta gent fa moltíssims reels que te generen aquesta part de confiança, moltíssim contingut. Vale? O sigui que potser us pot inspirar. Si tu has triat aquests dos, diguéssim, crec que seria el millor de cadascun dels dos. Quin ha sigut el teu criteri? És que per entendre que és el bo de... Sí, bàsicament, primer, els vaig poder trobar pel cercador perquè tenien les paraules clau a tots els perfils. Si no, jo no, com hagués trobat aquests perfils? Vale? I llavors, sobretot, vaig entrar en tots dos, ho vaig veure, en els continguts dels reels. O sigui, els continguts dels reels són molt xulos. Vale? O sigui, vas llistant i tens moltíssims reels que són molt interessants. Em va agradar més el contingut del primer, però ja és alguna més personal. Llavors, el criteri d'elecció aquí del casos d'èxit ha sigut per el tema dels reels, bàsicament, que és el que més funciona. Sí, exacte. Sí, dintre d'Instagram és el que més funciona. Tots dos tenien la biografia ben optimitzada, contingut constant. Això també et genera molta confiança quan el perfil està actiu. Llavors aquí, no? Que és millor, perquè clar, les residències que no són gaire grans, és un esforç, no? Tant aquest contingut, i llavors, bueno, és millor un contingut mediocre però constant, és mediocre, aviam, acceptable però constant, o... T'entenc. Jo realment ara mateix intentaria crear aquests reels de 5-10 segons, que en realitat, si ens posem bé, en una hora podríem crear-ne 10, i que així tinguem molt de contingut constant. I resolvent aquest minitip que podríem estar resolvent ràpidament. Us poso un exemple d'un perfil, un moment, no té res a veure amb el tema d'agències, es diu Patricia Marra.
Vale, aquesta noia fa... 5 segons que explico en un vídeo. No, mira. Mira, 5 segons para presentarme. 2 herramientas que te ayudarán a reutilizar contenido. Es un vídeo, aquí ya en las 2 eines, s'acabó. ¿Vale? O, per exemple, un moment, que t'intento ensenyar alguna altra. 3 llamadas a la acción alternativas al link envío. Ver, y aquí et dona la resposta. Ja està. És que és més fàcil fer-ho sense pensar que t'estàs davant tu parlant, Sí, que no una cosa. aquí aquesta noia no sol parlar. El que ha tingut són vídeos aquests que mentre va passejant la graven per darrere, o vídeos potser, no sé, de la ciutat, coses així, val? I posa alguna en concret. Com es diu? Aquesta noia es diu Patricia Marra, és molt guai, el contingut que fa, és de màrqueting el contingut que fa aquesta noia. Però potser us pot servir d'inspiració en traslladar-ho dintre d'una agència de viatges. Ara veurem un exemple real també, amb alguna que no té res a veure, Però és això, o sigui, podríeu fer un reel de 3 llocs imprescindibles si viatgeu a tal. O 5 coses que no heu de descuidar-vos quan viatgeu als Estats Units. M'ho he inventat, I pam. Sí, Patricia Marra. Aquesta no. Aquesta. Per si us serveix, O això, o 5 imprescindibles que no pots això si viatges als Estats Units, per exemple. O intenta evitar això quan viatgis a França. O sigui, al final intenteu tenir aquest tipus aquest titular que pugui ser una miqueta cridaner, que pugui destacar, i amb aquest minitip que li poseu a sota. Sí que pot ser una bona opció que dintre de tenir un límit de temps pugueu fer. I us sortirà, us ajudarà molt fer aquests titulars de posar un número y a evitar para tal, o para mejorar tal, o para viajar aquí, o para comer allá. Por ejemplo, 5 restaurantes imprescindibles aquí, o 3 tips que no tienes que olvidarte nunca. O sigui que al final a mi això em crida molt l'atenció i a vosaltres segurament també. I us voleu quedar perquè voleu saber aquests 3 tips. I és més o menys fàcil de fer. Has d'aconseguir la interacció d'aquesta persona, un like o alguna cosa. Sí, vale, però tu pots posar-li la informació en aquest reel i en el text del reel pots desglosar una miqueta més aquest contingut i al final del tot segueix-me per més. Like para desbloquear. No, bueno, o like para parte 2. Like para parte 2. Sí, clar, exacte. O sigui que això ho podríeu fer. Més o menys és fàcil. I si intenteu, mira, esteu a l'agència, o sigui, teniu gent constantment que us ve a veure, no? Penseu què us pregunten. És que ells mateixos us donaran les vostres preguntes per fer un post. Perquè potser per vosaltres és com, quina tonteria, no? I ja no hi penses, però la gent constantment segur que us fan preguntes que són per vosaltres molt bàsiques, però que per un post a Instagram és perfecte. O sigui que també intenteu, doncs això, quedar-vos amb el que us pregunta, perquè això pot ser un post d'Instagram. Sí. Vale. Hi ha una eina que es diu Más Titulares, si us la voleu anotar, de Vilma Núñez. Si aquí podeu posar una paraula clau, com per exemple viajar, i us farà una sèrie de titulars al voltant d'aquesta paraula. Per treure i que a vegades dius, ostres, jo ara us ho he dit molt ràpid, vosaltres dius, vale, però arribeu demà i digueu, què faig? Aquesta eina potser us ajuda, perquè tenir aquest ganxo a vegades costa. Vale? Sí? Bueno, vale, continuem. Us explico també una estratègia que podríem fer, i ara us ensenyarem un cas real, no té res a veure amb el món turístic, però segur que ho podeu extraure, vale? Que és com llavors generar aquest client potencial. Llavors, què podem començar a fer? Podem començar a crear aquestes publicacions de tendència amb aquests trends, amb aquesta música, amb aquest TikTok que estem veient que és tendència, per exemple. Ara, per exemple, és que veig molt TikToks, molts, masses.
Hi ha un ara que és un gos que fa cares com de... Així és com que no sap què fer, no?, con su vida. I la gent el que posa dalt és cuando vengo del supermercado y me he dejado no sé qué por comprar. Vosaltres també podríeu fer alguna cosa així de cuando llego a tal país y no he cogido mi pasaporte, jo què sé, m'ho invento. És que això pot ser un contingut, de veritat. O sigui, per això, quan m'has preguntat que què és millor de fer alguna molt treballat o fer millor això, altre, ara mateix. Vale? Llavors, què us recomano jo? Ara hem parlat d'aquest brainstorming que hem dit breument, que podem treure idees de fer recerca a TikTok, a Instagram, competència, altres sectors, etc. D'aquí podríem intentar calendaritzar-lo. Clar, l'ideal seria fer un contingut diari. Aquí ja no entraré en si podeu o no podeu fer-lo, perquè realment al final també potser no podem, ¿vale? Simplement en fem menys i anirà més lent, no passa res, tampoc, ¿vale? Però jo el que us recomano és que intenteu avançar 15 dies de contingut, de dir, vale, doncs intento gravar-me 6 vídeos o gravar o crear o editar 6 vídeos per avançat. Intento organitzar-me. Llavors jo tinc marge de 15 dies per crear els següents 15 dies. És molt més fàcil intentar anar per avançat que no el mateix dia arribar i dir, ostres, què hago? No tinc temps, ja m'agobio, ja tal, sinó intentar fer-ho abans, ¿vale? Llavors, si voleu arrencar un perfil, en aquest cas a Instagram, jo el que us recomano és que intenteu crear els màxims vídeos de tendència possibles, si és un diari millor, però tampoc a vegades no es pot, i si podeu inclús promocionar algun d'aquests vídeos, de dir, ostres, li poso 5 euros amb el botonet blau és igual i amb objectiu visites al perfil. Vale? Intento arrencar això, perquè arrencar és el que més costa. Vale? Una altra cosa, una altra estratègia que també us volia dir que jo faig amb el meu perfil, que per això us he dit, tinc moltes visites, però també us explicaré què faig. Jo tinc un anunci, en aquest cas, en els stories a Instagram, en el que simplement convido a la gent a que em segueixi a Instagram. És a dir, em presento, hola, em dic Lola i tal, i si vols tips de Canva, que és el meu nínxol, segueix-me. Vale? Llavors, aquella persona ho veu, li pot interessar, perquè a més, tu pots filtrar els interessos que vols que li arribi la gent de l'anunci, se'n van al perfil i realment troben tips de Canva i em segueixen. Vale? Llavors, és un lloc d'entrada de visibilitat cap al meu perfil. El mateix vosaltres, podríeu arribar a fer un anunci de si vols consells per viatjar segur o si vols consells per viatjar econòmic amb el vostre valor afegit, segueix-nos i no ens obliguem a comprar. Ja compraran si volen. Vale? Llavors això ho veig més endavant quan ja tinguis força contingut. Sí, per això el primer de tot és això. El primer de tot és que com a mínim hi hagi 20 continguts abans, mínim. I després, però realment això ho he provat en molts sectors, sectors mèdics, sectors de restaurants, sectors de marques personals. No a tothom li ha funcionat, però a molta gent sí. I això quasi ningú fa. Però clar, després hi ha d'haver aquest contingut de valor en el perfil. O sigui, heu de complir amb aquest això i pot funcionar-vos, Clar, llavors és aquí que un cop arriben al perfil, si teniu la web optimitzada, si teniu aquest altre anunci de gent que us segueix, que li pugueu vendre alguna cosa, ja té més lògica tota la vostra estratègia. Sí? Llavors, una altra cosa que també us recomano és que amb els stories, a part de fer aquestes enquestes que hem parlat, mira, imagineu-vos que heu fet aquest anunci a €1 al dia, O sigui, lo más bajo, No cal invertir més. Jo el tinc a €1 al dia. Llavors, aquest anunci l'envies al perfil i imagina't que en el perfil farem demà un contingut que sigui, aviam què se'ns ocorreix, un reel amb un consell. Què podríeu fer? Embalar o no embalar las maletas. Vale.
Embalar o no embalar les maletes? Perfecte. Llavors, si fem aquest reel, vale? Podríem fer uns stories al voltant d'aquest reel, que els stories és això que s'acaduca el dia següent. Vale? Una història que sigui, per exemple, sols viatjar amb maleta? I l'sticker, sí, no. Creus que és segur embalar o no embalar les maletes? Si li poses diverses opcions, tal, per exemple. Vale? I després pots recompartir aquest reel. És a dir, hi ha una continuïtat a través de les històries. I en el següent, per exemple, doncs podríem explicar el que li va passar a una clienta nostra i en l'últim, si vols que t'assessorem pel teu viatge, contacta'ns. És a dir, t'he fet una sèrie de preguntes, has entrat dintre del problema, t'he donat una petita solució amb un reel, a més t'he compartit una història d'una clienta i t'estic donant una trucada a l'acció final per veure si t'interessa i que t'assessori. Vale? O sigui que hem d'intentar relacionar-ho, intentar crear aquest mini embut dintre d'Instagram. Si no hem aconseguit la visibilitat primer, tot això no serveix de res. Per això és tan important tenir la visibilitat primer. Vale? I clar, és aquí on podríem, jo què sé, donar-li et fem un pressupost sense compromís o contacta'ns per fer-te una proposta, el que sigui. Vale? O envia'ns un WhatsApp, a molta gent li agrada molt parlar per WhatsApp també, o deixa'ns el teu telèfon i et truquem, el que sigui. Vale? I llavors, a través de les històries és molt més fàcil que la gent vulgui comprar. I li hem relacionat aquest contingut amb altres continguts i hem fet tot un global. Vale? Aquesta seria una miqueta la clau. Us ensenyo un exemple. No té res a veure amb el món del turisme, val? Perquè és estètica, però perquè ho veieu. I perquè també veieu que això es pot traslladar a altres sectors, per això intenteu obrir una miqueta la ment, perquè de veritat us ajudarà. En aquest cas és un servei estètic, ¿vale? Però si us fixeu, això són els stickers que estem parlant. ¿Vale? O sigui, ¿he haciendo hialurónico sin agujas? No se puede, ¿cómo? No sé qué, ¿no? Y aquí doncs, també, embalar maletas, ¿crees que sirve de algo? Me da que la gente roba antes estas. Jo crec que sí que dan seguretat, no? I podeu posar possibles respostes i jo com a usuària em puc sentir identificada i voler votar. Vale? I aquests stickers es fan amb Canva? No. Dintre de la història d'Instagram és un símbol que surt una careta. En aquest símbol és on tenim aquests stickers. Vale? I hi ha diversos, a més. Pots escollir el que vulguis. El que no te recomano que posis mai és un que es diu preguntes, perquè a aquest li dones la llibertat que la persona escrigui el que vulgui. I jo com a usuària fer un clic aquí no em costa res, però posar-me a escriure me costa la vida i no faré cas en aquell sticker. Mira, això quan puges un story, aquí per exemple faig aquest story, he fet la foto. Veus aquesta careta? És aquí. Llavors aquí tens tots aquests stickers, veus? I el de preguntes no el facis servir. La gent no sol interactuar amb aquest. Doncs aquí tenim aquest d'aquí amb un vídeo i tal, amb el sticker. I després ens trobem que aquí hi ha un resultat final, amb un vídeo, doncs això és possible, i és el següent story. Després aquí un altre sticker. ¿Qué dudas tienes sobre este tratamiento? Doncs, ¿qué dudas tienes con tus maletas? I li podem posar diferents opcions, per exemple. I aquí estem recompartint el reel. El què? L'estètica aquesta. Es diu Flamingo, Flamingo Figueres. O sigui, si la vols buscar, encara la gestionem a l'agència, aquest perfil. Doncs aquí estem compartint el reel. I per últim, la trucada a l'acció, perquè ja t'he posat en tal i aquí enviem un WhatsApp sin compromiso. Això dintre del mateix reel. I això no, això a històries. Ah, històries, vale. A les històries.
Vale? Hem recompartit el reel, hem fet unes preguntes, hem recompartit el reel i l'últim, trucada d'acció amb el link de WhatsApp. Vale. Comencem reels i passem a story, diguéssim. Exacte, sí, vas jugant. Històries, reels, però vas parlant del mateix tema en diferents formats, per dir-lo d'alguna forma. Que al final la gent necessita molt d'impactes. I si del mateix contingut li pots donar la volta de diferents formes, és perfecte, realment. Vale? Sí? Bé? Bé, bé. Vale, doncs per últim tenim la part aquesta d'organitzar l'estratègia, no? Perquè al final, si ens organitzem, podem crear un Excel, una llibreta, un bloc de notes, el que sigui, doncs podem fer aquest brainstorming, podem calendaritzar-lo. Recordeu-vos que tenim els dies el Black Friday, que tenim d'aquí poc, no sé, el Nadal, rebaixes, i que també dintre de la nostra comunicació ens pugui interessar, val? O hi ha molts dies el dia del no sé què, el dia del no sé quantos, que també podem utilitzar. El tema també de tots aquests continguts que puguem fer aquests trens, i si ho puguem calendaritzar, doncs molt millor per poder-nos organitzar. Si podem crear aquests stories al voltant d'aquests posts, encara millor. I si podem crear una petita graella amb aquests números, amb aquests KPIs, doncs també podrem revisar si el que estem fent funciona o no funciona, perquè si no, no ho podrem saber. I el bo que té és que això es pot mesurar, o sigui que les xarxes socials es poden mesurar molt bé. De fet, moltes vegades també el que jo solc fer és veure, per exemple, quina visibilitat he tingut a l'octubre, que són 1.000, per exemple, m'ho invento, i dir, ostres, doncs mira, al gener vull que siguin 5.000. I també em poso com aquests petits reptes que siguin realistes, no poso 100.000, poso 5.000, i que així vegi si estic anant cap al camí correcte o no. O sigui que això també ho faig molt sovint. I per últim, doncs, aquests petits consells finals, ja us els he dit en aquestes 2 horetes, però jo us recomano que potencieu una sola xarxa social, perquè ja esteu veient que hi ha molta feina, que no és tan fàcil crear contingut a xarxes socials i tenir visibilitat. Si podeu, aquesta xarxa social, això que fareu, combinar-ho amb tot el vostre màrqueting digital perquè tot vagi encaminat cap a la mateixa banda molt millor, imagineu-vos que fem alguna cosa ara per Black Friday. Doncs si dintre de la nostra pàgina web també posa alguna cosa de Black Friday, dintre de l'altra xarxa social també posa alguna cosa de Black Friday i que tot estigui encaminat i que a la nostre local també hi hagi alguna cosa de Black Friday, doncs que tot vagi una miqueta agafat de la mà. Això també us ho recomano. Aquesta part d'analitzar perfils, jo crec que començaria per aquí. Crec que és interessant també perquè obriu la ment, veieu idees, veieu què ha funcionat, què no ha funcionat, com comunica l'altra gent, inclús altres sectors. I dintre del cercador de TikTok sí que us recomano que entreu, perquè us obrirà moltíssim la ment amb aquests vídeos ràpids. I recomanació final, sigues perseverant. Sé que és complicat, però crec que és la part més fonamental dintre les xarxes socials. Tots hem començat a zero i tots hem començat horriblement lent i al final es nota molt quan algú ja fa 2 anys que comunica i quan algú acaba de començar, perquè és així. Això, tot allò suma. O sigui que realment podem començar quan sigui, però intentem ser el màxim perseverants possibles perquè si feu això durant 15 dies no se servirà de res. O sigui que aquesta seria la meva recomanació final. I ja està. Aquí ho deixem. Si teniu algun dubte, em digueu. Des de casa també. No sé si teniu algun dubte, m'ho comenteu per aquí pel xat sense problema i espero que us hagi servit. Espero que sí. Potser us heu anat una miqueta així, però que al final tinguem aquesta part de visibilitat i que ens pugui servir pels nostres negocis, que és el més important. Així que això, per part meva. No sé si estàs per aquí, Júlia. No, no està per aquí, així que res. Deixo de compartir aquí ja dintre del Zoom
i un plaer per part meva. Gràcies per tot. A veure si per aquí ho puc deixar de compartir. Gràcies, Roser, una abraçada. A veure per aquí que m'està comentant i deixo de gravar. Aquí, perfecte.